En Vicenç Forner ha viscut tota la vida a la Barceloneta, un barri que protagonitza la major part de les fotografies que ha fet durant anys. I per aquesta tasca de caçador d'imatges, que és com li agrada que l'anomenin, així com per la feina desenvolupada en favor de la recuperació de la memòria local del barri, ha estat un dels escollits per Ciutat Vella per rebre la medalla d'honor de Barcelona. No m'ho esperava, de fet, quan m'ho van comunicar pensava que era una broma dels amics i vaig dir que averiguar i veig que sóc aquí. Aquest reconeixement em demostra que jo, que estimo molt la meva ciutat, Avui la meva ciutat m'ha demostrat que m'estima a mi també, per això estic molt agraït a tots vosaltres. L'altre guardó és per a l'Escola de Músics Juan Pedro Carreño, ubicada al Raval des de 1992. S'han fet mereixedors d'aquest guardó per la tasca de cohesió social que fan al barri a través de l'art i en concret a través de la música, una feina que va més enllà de la que duen a terme a les aules. Que Ens posem al servei de tots els veïns i veïnes del, del barri per intentar ajudar, perquè creiem que la música és una eina molt poderosa, una eina que, transforma l'educació, la cultura, la societat. Les medalles d'honor de Barcelona del districte de Ciutat Vella es van aprovar i per unanimitat de tots els grups en el transcurs del plenari del mes de maig.